Si te sonen estos personatges o has esmorzat o berenat mai en esta sintonia de fons, hola, sóc Roser i segurament som de la mateixa generació, d'aquella que va néixer a finals dels millennials i principis de la generació Z, i tot i compartir molts de trets en comú, no s'acaba d'identificar ni en uns ni en els altres. Lo que sí que tenim molt clar són estos referents audiovisuals com els que han vist, però els literaris. Hola, sóc Roser de les Ulleres de Llegir i això és Lectura Obligatòria. I avui parlarem dels llibres que llegíem els xiquets i xiquetes que vam ser infants al 2000. És a dir, aquelles obres, aquelles lectures que mos van fer los lectors i lectores que som avui. I si hem de parlar d'uns llibres que van marcar a tota una generació i que mos van ensenyar a llegir des de la lletra de pal a la lletra lligada, hem de parlar dels llibres de Pau i la Laia, il·lustrats per Pilarín Vallès, uns llibres molt característics que vam llegir a l'escola i que després mos vam emportar a casa i que expliquen les aventures de dos germans, del Pau i la Laia, i com viuen les seues situacions quotidianes i que els xiquets de llavors mos podíem sentir identificats, no? Com per exemple un dia de pluja, o adopten un gos, o tenen un germanet. I no m'equivocaré si vos dic que aquestes històries quotidianes que vivíem en Pau i Laia se complementaven una mica en este xiquet pèl-roig, en les aventures de Teo, de Violeta de Nou, que com ja ho sabem, Teo anava al zoo, Teo anava al mercat i nosaltres com a xiquets i xiquetes l'acompanyàvem, no? I si en aquella generació, sobretot els xiquets i xiquetes catalans, mos van marcar uns dibuixos o unes il·lustracions, aquestes han de ser les Tres Bessones. Este sí que el tinc en físic. Les Tres Bessones són un personatge creat per Roser Capdevila i jo recordo que bé, tenia la caseta de les Tres Bessones, mirava la sèrie, mirava les pel·lícules, i una de les pel·lícules de les Tres Bessones que em va enganxar moltíssim va ser la de Romeu i Julieta. I bé, com m'agradava tant, suposo que un dia va arribar a casa en format llibre, encara no sé per què, i és una mica pecat, que arribés en castellà, que tinc aquest exemplar en castellà, però recordo que m'agradava moltíssim perquè, a més, dins estan totes les il·lustracions, igual que a la pel·lícula, i encara el conservo i em fa molta il·lusió. Més enllà de les Tres Bessones, també entraven a casa molts de clàssics, molts de contes clàssics, com podem trobar La Caputxeta Vermella, La Castanyera, Blancaneus i els Set Nans, en aquestes edicions que són troquelades del costat i que n'hi ha de diferents editorials, però m'ha cridat l'atenció és de l'editorial Convel, que és una editorial que encara avui fa literatura infantil, i com veieu, hi ha en català, hi ha en castellà i tenen unes il·lustracions molt vistoses en lletra lligada i que jo suposo que llegia o em llegien fins i tot quan era ben petita, no? Devia tindre 5-6 anys, perquè rescatant una mica estos llibres de casa amb uns pares, perquè potser ja anaven a la brossa. Me va fer gràcia perquè, ara utilitzo un segell que es diu Exlibris per a marcar els meus llibres, no? I en aquell moment també ho feia d'una forma potser no tan delicada, sinó que en un bolígraf, però jo també marcava que els llibres eren meus. I complementant estos contes més clàssics, també estic obligada a parlar de tota una col·lecció que evidentment també va marcar tota una generació, m'atreviria a dir que també més d'una generació, que són els llibres del Vaixell de vapor, de l'editorial Cruïlla, i que teníem des d'esta sèrie de color blanc per a primers lectors, que crec que devia ser això, 6-7 anys, no? I és curiós perquè només vaig poder recuperar-ne 2, ne tenia una col·lecció immensa i m'he quedat en 5-6 llibres, perquè els altres han anat desapareixent al llarg del temps. Suposo que també potser els vam donar a altres xiquets i xiquetes, no? Quan nosaltres ja mos vam anar fent grans. I és curiós perquè rebuscant per les capses, no? De quan era petita, he trobat que és l'Anna vol tenir un animalet de Margaret Atwood i Joyce Barkhouse en il·lustracions de Martí Rovira, que no recordo de què anava, però
és la primera vegada que vaig llegir Margaret Atwood. És a dir, quan encara no sabia qui era Margaret Atwood, que és l'autora del conte La serventa i els testaments, i bueno, que després s'ha fet la sèrie i tot això, jo ja havia llegit a l'autora. I vos llegiré una mica de què anava este llibre. No ho recordo, L'Anna va veure els seus avis a la granja on viuen. Un cop allà busca un animalet de companyia. En troba uns quants, però amb l'ajuda dels avis descobreix que cap no viuria a gust tancat en una casa. Finalment, l'àvia troba la solució. I és un relat realista. Ja veieu que és un conte bastant infantil. I després de la sèrie blanca, que són pels primers lectors, anaven els llibres de color blau, que ja són, veus, sí, a partir de 7 anys, i conservo estos 3. I tenim Gertrudis i els dies de Josep Maria Fonalleras. I el vam llegir a classe, però crec que després vaig fer una relectura a casa i m'havia agradat molt. I al final és seguim a Gertrudis, a un xiquet, durant tot un any, i també li van passant aventures molt quotidianes. Se canvien un electrodomèstic a casa, ell passa les tardes o passa alguns dies a casa la seva iaia, que va perdent la memòria, o fins i tot li donen la notícia, no?, de que tindrà una germana. És un relat realista, també. Després també tinc El secret de l'Helena, de Michael Ende. No recordo de què anava, però sí recordo tindre'l a la tauleta de nit molts de dies. Esta coberta, esta il·lustració, la recordo moltíssim i no sé ben bé de què anava. Diu, l'Helena està farta que els seus pares no la deixen fer el que vol i decideix anar a veure a una fada perquè l'ajude. D'esta manera aconsegueix un encanteri que fa que els seus pares s'encongeixin cada vegada que li diuen que no. Ah, interessant. Però tenir els pares cada cop més i més petits potser no és una solució gaire bona, com podreu comprovar en esta novel·la fantàstica. Sembla interessant i potser algun xiquet o xiqueta encara ara li podria agradar. Crec que són bastant universals estos llibres, i estos, que són a partir de 7 anys, ja tenen alguna il·lustració, però sí que tenen la lletra d'impremta i ja són més de lectura per a un xiquet o una xiqueta que ja sap llegir de forma autònoma. I este és El missatge secret, de Flàvia Company, i diu, els avis d'en Tomàs, tampoc lo recordo, els avis d'en Tomàs i la Lola i els amics dels avis passen una temporada a la platja i conviden als nets i a la seva colla, i és clar, el cafè, que és lo gat, i el rom, que és lo gos, a passar un cap de setmana en ells. Mentre juguen a la sorra, els nens troben una ampolla amb un missatge dins. Algú demana ajuda des de la Torre Vella, un casalot abandonat, inhòspit i fantasmagòric. La colla decideix anar d'amagat i alliberar aquesta persona. I és un relat d'aventures. I, per últim, estava la sèrie de color taronja. Me sorprèn que només n'hi ha un llibre, i és a partir de 9 anys, i concretament és Catherine, de Patrick Modiano i Sempé. També és una novel·la realista i en este cas diu que dur ulleres no és cap problema per a la Catherine, al contrari, li permet viure en 2 mons ben diferents. Jo no sé si és així, també porto ulleres, però el món real, tal com el veu quan les porta posades, i el món tendre i difús en el qual dansa com en un somni quan no les porta. I esta sí que era a partir de 9 anys i potser ja té la lletra una mica més petita, però segueix tenint il·lustracions i no arriba a les 100 pàgines. No sé per què em fa gràcia i m'agradaria tornar-lo a llegir, igual en algun moment li dono l'oportunitat. I després crec que era aproximadament en este temps, no?, quan devia tindre uns 8-9 anys, quan vaig descobrir també els contes de Gianni Rodari. M'atreviria a dir que potser va ser el meu primer contacte en els reculls de contes, i també rebuscant vaig veure que el primer el vaig llegir, també l'havia marcat. Ara és una cosa que prometo que no faig mai i encara menys en bolígraf, però en aquell temps ficava la data, a cada conte està la data en què, cada conte no, cada uns quants contes, està la data en què els llegia, i este és del 25 de juliol del 2005, és a dir, devia tindre uns 9 anys acabats de fer. I un altre dels autors, igual que Gianni Rodari, que llegia en aquella època, i crec que molts de vosaltres també, era Roald Dahl, que primer vaig descobrir en Matilda i després en Charlie i la fàbrica de xocolata. A més, que quasi se m'oblidava, però esta setmana us he demanat per Instagram que em diguéssiu quins llibres són els que van marcar la vostra infància, la vostra preadolescència i adolescència, i també en parlarem, així que quedeu-vos hasta el final. I ara sí, perdoneu que els he tingut que anar a buscar, però crec que us he de
parlar dels llibres que m'han fet la lectora que sóc avui, sobretot, i que crec que són els llibres que m'han enganxat, que em van enganxar a la lectura quan tenia això, no? Uns 9-10 anys, possiblement, i estos són els llibres de La tina superbruixa, de Nister, que en català els editava Brúixola, i jo en tenia un bon grapat, m'atreviria a dir, que els vaig llegir tots o quasi tots, i bueno, són les aventures d'esta xiqueta pèl-roja que es diu Tina, en castellà és la Kika Superbruja, i ella és una xiqueta que un dia troba un llibre de màgia baix del seu llit, i bueno, en este llibre ella intenta canviar la realitat, no? Intenta fer trucs de màgia. Així i tot, crec que estos trucs no sempre li sortien bé, eren una mica caòtics. Veient una mica el catàleg, que hi ha al final del llibre, veig que el primer que va publicar Nister va ser Tina Superbruixa Detectiu, i me fa molta gràcia, no el tinc aquí, però crec que va ser el primer que vaig llegir de la Tina, evidentment, molts anys després de que l'editorial los publiqués, no? De que Nister tragués este primer llibre. N'hi ha molts més, Tina i els pirates, Tina i els indis, Tina revoluciona la classe. Me fa gràcia perquè crec que ne vaig llegir bastants i sí que recordo que em van enganxar moltíssim. És a dir, los devorava, i seguint en la fantasia també em deixava que això cap als 8-9 anys vaig estar bastant obsessionada en les Witch. Això concretament és Secretissimo, és un llibre que era com de jocs, però d'elles també tenia molts de còmics i algun que altre llibre de ficció. I m'ha sobtat perquè quan vos vaig preguntar això, quins llibres havíeu llegit de menuts i de menudes, també me vau dir les Witch, però també van sortir les Winch, que eren com el bando contrari. Al final és una història de fantasia, no? Que són 5 amigues que són bruixetes, són bruixes. A mi m'agradaven les Witch i llavors jo no sabia res de l'univers Winch, però coexistien al mateix temps, i després preguntant-vos a vosaltres també em vau dir que a banda de les Winch i les Witch, que algunes ja ni recordàveu o no vau conèixer, hi havia una cosa que es deia Fairy Oak i que ara ha tornat a sortir, com que, per exemple, l'Ània Posada estava buscant un llibre que li faltava de la col·lecció de Fairy Oak, 2, 3, 4 anys de diferència, no? Hi havia uns personatges o uns altres que ens van marcar com a lectors i a mi em queden superlluny aquestes Fairy Oak, jo no les havia sentit, era la primera vegada, però molts de vosaltres també me les vau nombrar. I és curiós, no?, com aquests llibres de fantasia, de bruixes, de noies bruixes, sobretot, tenien tant d'èxit. També estava la Molly Moon. La Molly Moon, igual que la Tina, també va sortir quan vos vaig preguntar quins llibres havien marcat la vostra infància i la vostra adolescència. Molly Moon també l'havíeu llegit. En este cas, este és Molly Moon, Viatge a través del temps, de Georgia Bing, editat en català per Cruïlla. I en aquell moment, mireu, així és el llibre, vale? I té, ara us dic quantes pàgines té. Té no arriba a les 350 pàgines, i en aquell moment recordo que quan me'l van regalar, que crec que va ser per Sant Jordi, vaig pensar, quin totxo. Això com... Clar, jo venia a llegir Tina Superbruixa, que eren una miqueta més primets, en la lletra pot ser una miqueta més gran, i vaig pensar, això no ho acabaré de llegir mai, se'm farà etern, se'm farà bola, i tot el contrari. I després vaig comprar-me més exemplars, o me'ls van regalar, i tenen aquestes cobertes així tan xules. Molly Moon és una xiqueta que és òrfena, crec recordar, i bueno, també a la seva habitació troba un llibre, en aquest cas d'hipnosi. La Tina era de màgia, este és d'hipnosi, i bueno, també aplica els coneixements d'este llibre per a fer una miqueta millor la seva realitat, que no sempre és fàcil. I més enllà d'estos llibres de fantasia que vos volia ensenyar, també vaig llegir clàssics, és a dir, potser el meu primer contacte en estos clàssics, més enllà dels contes, van ser unes edicions de clàssics per a infants, que en aquell moment editava EDB, i són estes. I estava l'Odissea, que és este, i recordo també llegir el llibre de Platero, i ara no sé si era el Cid o Tirant-lo Blanc, crec que era Tirant-lo Blanc, que també el vaig llegir, i bueno, és interessant, és curiós, si més no, perquè va ser el meu primer contacte.
i uns llibres que també van marcar sobretot la meva etapa més lúdica són els còmics de Francisco Ibáñez, de Mortadelo i Filemón, que potser no eren adequades per en aquella edat, pels meus 10, 11, 12 anys, però tot i així els llegia tothom, ne teníem moltíssims a casa i a mi m'agradava molt. Recordo que, m'ho passava molt bé, eren divertits i ja era conscient, que tenia algunes coses que potser no eren del tot per a la meva edat. Vaig anar a veure també una pel·lícula. I d'aquí ja passa una mica a la preadolescència, que en diríem ara, no? Cap als 12-13 anys. I és que una de les primeres romàntiques, podem dir, romàntica juvenil que vaig llegir va ser esta, Yo-Yo, l'amor et torna rosa, d'Hortense Ulrich, i que en aquell moment editava EDB. I el recordo amb molta estima. També em vaig llegir altres d'esta sèrie, de la sèrie de Yo-Yo, i en concret era una noia que un dia anava pel carrer carregada de paper de vàter i es va topar amb un noi que li agradava. Aquesta col·lecció té com este punt així també més còmic. I ja me va dir que agradava molt la romàntica, perquè llavors ja comprava molts de llibres de romàntica. Estos recordo que els compràvem al supermercat en aquell moment, molt malament. Els llibres se compren a les llibreries, però no sé, en aquell moment els compràvem, esta col·lecció concretament els compràvem al supermercat. Recordo cada vegada que anàvem al supermercat demanar un llibre, perquè a més los devorava. I n'hi ha un de l'editorial Montena, que encara existeix, i els altres són d'una editorial que es diu Lipsa. I tenim Fernando Martínez en Un lío en la playa, Blanca Castillo en Los mundos de Elena, romàntica de supermercat, podem dir. Tot i que ara l'estic tornant a gaudir, de la romàntica, l'havia deixat aparcada, potser perquè també hi ha un estigma en la romàntica, sempre ha passat, des de Jane Austen, podem dir que s'ha considerat la romàntica com un gènere inferior, i potser en un moment que vaig ser més conscient del que estava llegint, vaig decidir abandonar-la. En part potser perquè ja no era el que m'atreia, va haver un temps que sí, no? En aquesta adolescència o preadolescència, però després me va deixar d'interessar, i potser no l'he reprès mai per això, no? Pel simple fet de que sempre s'ha considerat menor, que les lectores de romàntica sempre s'han considerat com de novel·la rosa, i també m'he reconciliat una mica en la meva part que pensava que la lectura sempre t'havia de portar alguna cosa, i això que mos han inculcat, no? Que la lectura sempre t'ha d'ensenyar, que la lectura ha de tenir uns valors, que la lectura t'ha de fer millor persona, i al final no és així, tot i que mos ho han volgut imposar durant molts anys. La lectura té una part lúdica molt important, una part d'entreteniment, de desconnectar, que és salut mental al final. I crec que això també és molt important, i la romàntica això ara m'ho està, igual que el gènere negre, que la novel·la negra m'ho està ensenyant, no? De que no cal sempre llegir coses molt exigents, sinó que a vegades també necessitem un llibre simplement per a desconnectar. I això en aquesta època de la meva vida jo ho feia molt bé, i després crec que ho he perdut, i ara ho estic recuperant i estic contenta perquè sigui així. I no voldria acabar sense parlar d'autores i autors que vaig descobrir a l'institut i que crec que també em van marcar com a lectora. I són, per exemple, Maite Carranza en Frena Càndida Frena, o Paraules emmetzinades, que també vos ha marcat a vosaltres. I també està Laura Gallego en Finis Mundi, o el llibre Allà on sigui el meu cor, de Jordi Serra. I després també recordo, ara m'ha vingut al cap, que en aquella època també era bastant assídua a la biblioteca pública. I un dels llibres que recordo, una trilogia, de fet, es deia Ghost Girl. No recordo l'autor o l'autora, i sí que sé que era una nena com marginada, i me va agradar molt. I llavors, evidentment, com molta gent, tot i que no m'agradava Polseres vermelles, no m'agradava la sèrie, no sé. Sí que vaig acabar llegint molts dels llibres d'Albert Espinosa, i també la saga Crepuscle, evidentment, de Stephanie Meyer, que va ser un èxit. I podria tancar esta etapa més adolescent, la tanco en un llibre de poemes, cosa que no és gens habitual en mi, i que ara no llegeixo gens de poesia, no m'agrada, no acabo de connectar en la poesia, però és això, a l'adolescència vaig tindre una època de molt lectora de poesia, i ara us ensenyo quin tipus de poesia, perquè eren estos llibres d'Irene X. Conservo No me llores, però tinc un altre, tinc Grècia, i jo sempre dic que jo crec que Irene X és una mica una poeta d'Instagram, no? Una poeta d'internet, que té com aquestes frases tan èpiques i tan intenses, que en aquell temps m'encantava i gaudia molt llegint-la, i potser hem fet també una mica la lectora que sóc avui
m'agrada o no. I no voldria acabar sense parlar d'aquells llibres que em vau dir vosaltres i aquells autors i autores que em vau dir que vos van marcar com a lectors a la infància i l'adolescència, i tot i que jo no els he llegit mai, no els vaig llegir, també els nombraré per si algú li ressonen, i són Cornelia Funke, com a autora, els llibres de Wattpad, La penya dels tigres, Les cròniques de Nàrnia, que he de dir jo que vaig veure la pel·li i llavors no vaig llegir els llibres, malament, Fairy Oak, com ja hem dit, T. Stilton i Jerónimo Stilton, els llibres de Tintín, L'incident del gos a mitjanit, Vampirades, Capità Calçotets, Enid Blyton, Flanagan, Percy Jackson, Eragon o Prohibit fer-se petons. I fins aquí un capítol més de lectura obligatòria. Moltes gràcies per ser-hi i ja ho sabeu, si no em seguiu també tinc Instagram i també tinc TikTok com Les Ulleres de Llegir. Fins la propera.